Bona tarda de nou. Següent exercici. Anem a buscar el circumcentre d'un triangle. El circumcentre, que m'havia oblidat de posar-ho aquí, s'ha de buscar amb les mediatrius de cadascun dels costats, així com l'incentre, que no ho havia posat, es busca amb les bisectrius. Són els dos darrers punts notables del triangle que treballarem, però en aquest cas faré primer el circumcentre. Aleshores, el que he de fer, insisteixo, és fer les mediatrius de cadascun dels costats del triangle per trobar un sol punt. Aquest punt serà curiós, després explicaré per què. Aleshores, tenim tres costats. La mediatriu ja sabeu com va, és punxar els extrems del costat, imaginar-se on està la meitat i obrir una miqueta més el compàs i fer un arc de circumferència. Anar-se'n a l'altra banda del costat que heu escollit i fer un altre arc. De manera que quedaria una cosa més o menys així. Repetim el procés. Si de cas, dibuixaré aquesta perquè després no ens emboliquem. Passant pels dos punts que he obtingut, faig una línia. Així. Ara sí. Segon dels costats, per exemple aquest, punxem en un dels extrems, obrim una mica més de la meitat, jo crec que així ja és suficient. Fem un arc de circunferència, ens quedarem justets, però arriba. I fem un altre arc de circunferència. Doncs ara, quan tenim això fet, és important que es sobrepassin. Si no sobrepassen, aquí ja per mi no és gaire bon punt, o no són gaire bons punts, perquè estan molt a prop. Es queda molta tinta aquí. No se sap ben bé on s'ha de passar la línia, no se sap ben bé on s'hauria de punxar, en tot cas. Però bé, ho farem servir, esperem que sigui suficient. Hauria de mirar que se separessin una miqueta més les línies. I finalment faríem aquest costat d'aquí, el més curtet, obrim una miqueta més de la meitat, aquí jo ho faré una mica més marcat perquè si no tindrem el mateix error. Un arc de circunferència, aniríem a l'altre extrem, faríem un altre arc de circunferència que es creuin, es creuen justet però es creuen, i un cop fet això passaríem la línia per les dues marques obtingudes. I si ho hem fet bé, ha de passar també pel punt que ja tenim aquí. Sembla que la construcció està ben feta. Doncs aquest punt d'aquí, nois i noies, això és el circumcentre. Li posarem una C. Jo sabia que tenia una cosa particular i que us explicaria al final. Doncs bé, el circumcentre es diu així perquè és el centre d'una circumferència que es diu circumferència circumscrita. És una circumferència que conté el triangle, la circumferència més petita que conté tot el triangle en el seu interior. Aleshores ha de passar exactament per les puntes. Si ho hem fet bé, quan jo punxo el compàs en el centre, en el circumcentre, i l'obro fins a un dels vèrtexs, el que vosaltres vulgueu, és igual, hauria d'aconseguir una circumferència que toqués el triangle només per les puntetes. Exactament així. Ho hem fet molt bé, perquè toca perfectament. Doncs bé, aquesta circunferència, insisteixo, es diu la circumferència circumscrita al triangle. I el seu centre és el circumcentre. D'acord? Espero que hagi quedat clar. Ara intenteu. Aquesta construcció ja no és tan fàcil com les anteriors, és una miqueta més elaborada. Espero que us surti. Heu de practicar. Fins ara. Ara tornem amb l'incentre.